La 64a edició de Temps de Flors ha tornat a constatar l'èxit de la mostra amb 250.000 visitants, 5.000 més que l'any passat. A més, en aquesta edició s'ha aconseguit repartir les visites al llarg de la setmana, reduint els pics de congestió que hi havia durant els caps de setmana. Uns visitants que majoritàriament venien de Catalunya i Espanya, el 63%. De les persones estrangeres, prop d'un 17% són francesos, o una mica més d'un 17% són francesos, i la resta venen distribuïts en diferents estats, no? Però és important també destacar que venen moltes persones visitants de l'estranger. Això és bo perquè vol dir que som una destinació de qualitat en què els visitants volen venir a conèixer la ciutat. Unes bones xifres que també constaten des del sector de l'hostaleria i la restauració, i és que durant aquests dies hi ha hagut una ocupació d'entre el 85 i el 90% en els hotels de la ciutat, unes dades que són 10 punts superiors a les de l'any passat, que havien estat afectades per les pluges. Bueno, bàsicament podem fer un balanç bastant confortable, ja que durant la primera setmana el temps s'ha comportat i hi ha hagut una bona fluïdesa de gent. Sí que és cert que el segon cap de setmana hem estat més passats per aigua i s'ha notat una mica, això sí que la gent estava més dispersa. Però el balanç total és bastant satisfactori. Una altra característica d'aquesta edició és que s'han vist més plantes i flors. De fet, hi ha hagut més de 20.000 flors que l'any passat en tota la mostra. Pel que fa als llocs més visitats, els espais que han triomfat més han estat el claustre de la catedral, l'església de Sant Martí, els soterranis de la catedral, el monestir de Sant Pere Galligans i el fossat de l'absis, aquest últim una estrena d'aquest any.